si sembla que comencem. Sí? Doncs, bueno, en primer lloc em presentaré. Soc Mercè Munné i des del mes de gener he assumit de forma provisional les funcions de la direcció dels museus de Sitges. En nom de tot l'equip dels museus els agraïm l'assistència i els donem la benvinguda a aquest acte de presentació. Avui presentarem una conferència a càrrec de la doctora Isabel Coll. Aquesta conferència porta per nom Itinerari visual per l'obra de l'escultor Enric Clarasó, Historicisme, modernisme i noucentisme. Forma part d'un llibre que s'ha editat Enric Clarasó, escultor, que és un complet i minuciós estudi realitzat per la doctora en Història de l'Art Isabel Coll i Mirabell i que tracta la figura d'un dels grans escultors modernistes catalans, conegut per la seva gran amistat amb altres dos artistes, Ramon Casas i Santiago Rusiñol. En aquesta conferència es parlarà de la relació entre Clarasó i el Cau Ferrat, acabant amb una visita als elements artístics que hi ha al Cau Ferrat de l'escultor Clarasó. Ens fa molta il·lusió que la doctora Isabel Coll, coneguda estudiosa local, ens ofereixi aquesta visió de l'escultor avui als Museus de Sitges. Sí que em disculparan perquè només faré una molt breu ressenya del seu extens currículum. No cal, no cal. No, no, de veritat. Ja que tots els que volem és escoltar-la. No. Però una miqueta sí. Isabel Coll Mirabell és doctora en Història de l'Art amb la tesi Enric Clarasó, Santiago Rusiñol i Ramon Casas com a nucli de la renovació escultòrica i pictòrica del darrer quart del segle XIX, amb la qual aconseguí el Premi Extraordinari de Doctorat de la Universitat de Barcelona a l'any 1985. És professora titular del Departament d'Història de l'Art de la Universitat de Barcelona. S'ha dedicat en preferència a l'estudi de l'art català entre els segles XVII i XIX i és autora de nombrosos llibres, opuscles i catàlegs dedicats a l'obra d'arquitectes, pintors i escultors catalans. Ha fet també nombroses publicacions sobre aquests temes. Sense més, li cedeixo la paraula a la doctora Isabel Coll. Doncs pues fet molt bé, resumim molt bé. Bé, bé, si puc, que l'agafaré, si vols, l'agafo, després sempre tinc que aixecar, però si no ja està bé aquí. Bé, tinc tres quarts d'hora, m'han dit que ha de ser tres quarts d'hora, passaré potser cinc minutets. Parlar d'Enric Clarasó, a mi em sap greu perquè ara no estan el fill, el net de Clarasó, que potser no s'ha donat, no s'ha sabut que avui era el dia de la conferència i em sap greu. Si bé li pots trucar-ho, tu, per algú, que potser que ho sàpiga perquè em sap greu. Bé, Enric Clarasó, ella es diu, o es coneix, com havia dit la directora dels museus, perquè és amic de Rusiñol i Casas. O sigui, nosaltres sempre diem Rusiñol, Casas, Clarasó. És a dir, sempre com si fos un apèndix d'aquell duet que ha assolit fama, un perquè és un dels millors, per no dir el millor dibuixant del segle XIX a principis del XX, i l'altre perquè ha estat, a més d'un pintor, que sincerament, i tot i que en sàpiga estem aquí i que tot ho trobem bé, no té la força d'un Casas ni molt menys, però en canvi té una gran sensibilitat i a la vegada és una personalitat que agafa tots els camps. Agafa el camp de la literatura, el camp del dibuix, la pintura, però el que té millor Rusiñol és una cosa. El millor que té Rusiñol és bon literat, és bon pintor, és bon dibuixant, però el que sí és millor és com a col·leccionista. O sigui, col·leccionista, o sigui, Rusiñol és el millor col·leccionista que jo puc conèixer. No? O sigui, col·leccionar no és amuntegar peces, sinó que col·leccionar és anar venent-te coses, venent-te peces i poguent-ne comprar unes altres perquè la col·lecció pugi de valor. O sigui, aquella gent que diuen tinc 300 quadres, m'esgarrifo, no? Però com són aquests quadres? Tinc 300 tal, quins són aquests? No? O sigui, una persona, un bon col·leccionista és aquell que es desprèn d'una peça per poder-la trobar, per trobar-ne una altra de millor. I li sap greu quan es desprèn d'aquella peça. No? Doncs bé, Rusiñol i Clarasó van ser els dos que van conformar el Cau Ferrat. O sigui, el Cau Ferrat, el primer Cau Ferrat.
I això està en els escrits, de notes viscudes, que jo no he pogut portar-los aquí perquè era tan llarg la cosa, però les cartes també, hi ha les cartes de Rossinyol a Clarassó, que les cartes de Rossinyol a Clarassó, que li diu, vés amb cuidado, compra, ven, vés a tal persona que te'l doni, intenta que et surti bé aquell ferro, aquella obra, no? O sigui que és l'home de confiança, l'amic entranyable, que es van conèixer quan Clarassó tenia un taller a la Gran Via, un petit taller amb un soterrani, i que el Rossinyol anava a casa dels seus pares, a casa dels seus, ell vivia amb el seu avi, però els seus germans i els seus pares vivien amb els seus pares, vivien a la Gran Via. Ell estava al costat i Rossinyol veia aquell noi que estava treballant de fang i el va anar a veure i el va conèixer. Què va passar? Que Clarassó cada nit va anar a sopar a casa dels pares de Rossinyol. O sigui, l'amic entranyable, l'amic com un germà, fou Clarassó. I això és l'important. O sigui, que van ser les cartes que hi han, que també estan citades al llibre, són d'una estimació, de donar-s'ho tot una a l'altre, i que i si està al cau, gràcies, és Enric Clarassó. També, i això ho veureu, veureu amb les cartes, que ara ja dic no les direm, però totes estan lligades amb tota aquesta amistat. Inclús, quan ell deixa, quan Rossinyol i Clarassó deixen el primer Cau Ferrat, que estava al carrer 38 del carrer Aribau, quan se'n van, se l'emporten tots els ferros, ell què li passa? Quan torna al taller no hi pot estar. Clarassó ho escriu ell mateix, no puc estar aquí, me'n tinc que anar. I se'n va amb un altre, taller, se'n va a un taller al carrer Claris. O sigui, ell no pot aguantar, diu, poso trist, em falta la meva vida, que són els ferros. Qui havia estat el que havia fet tots aquells ferros, tot el posar-lo dintre d'aquelles peces de fusta en forma triangular que estan allà? Tot això va fer Clarassó. Clarassó va posar tots aquells ferros, els va col·locar, o sigui, se'ls estimava, els col·locava, els feia, els canviava. No? I clar, tot això és aquesta estimació que volia. Què tenim de Clarassó al museu, que és el que veurem després. Després la visita, per això tinc que fer-ho curtet, ja m'ha que s'ha de ser curtet, perquè després hi ha la visita, i la visita m'agradaria, no sé si podem anar-hi tots, fem-ho els que vulgueu, fem dos grups, no sé, demaneu-me el que vulgueu i jo us explicaré el que pugui i sàpiga, i, però sobretot jo pensava que havia de parlar de les coses que hi havia de Rossinyol allà. Què em va passar? A Rossinyol, a Casas, també va ser amic d'ell, però fixeu-vos, qui li va presentar Rossinyol? Es pensa que Rossinyol presenta a Casas a Clarassó. No, va ser Clarassó qui va presentar Ramon Casas. O sigui que la història, la vida, s'ha de posar en el seu lloc. O sigui, qui va fer el grup va ser Clarassó. O sigui, tot això es té que posar per què? Perquè ell és un home, que és un home senzill, un home que no buscava tenir cap mena de visibilitat, treballava, li disfrutava treballant, i tot ho altre, d'anar a veure els coses tant els diera, era acompanyar, no es donava res no es donava l'importància que tenia. Però en canvi, jo el que vull demostrar aquí és la importància que ha tingut Clarassó. La importància que ha tingut, són dues coses, i ara passaré unes quantes fotografies que veureu, perquè veureu de l'obra de Clarassó, per demostrar-vos la importància de Clarassó. Clarassó és considerat un dels primers, d'una Llimona, personatges d'aquest moment, és reiner, però Clarassó i Llimona, el que passa que ha quedat, en aquest cas, ofuscat, però després us passaré les obres perquè veu quines obres té més magnífiques i la força que té aquesta obra. En quant quan arribem al museu, jo m'estranyava, o sigui, hi ha poca cosa, hi ha solament una obra de l'any 90, que està posant 90-91, que està penjat en... que és un home caminant. Després hi ha una obra historicista, que és El forjador, i jo sempre pensava, tota la vida, he pensat que era estrany que no li donés res més per fer, no? És una cosa que a mi em portava de cap. I un dia, anant mirant una part del Cau Ferrat, vaig pensar, això té que ser d'en Clarassó, ha de ser d'en Clarassó. Per quin motiu?
perquè havia tota una sèrie d'elements, era aquí, una sèrie d'elements en els quals ell, Clarasó, havia fet molts, havia fet molta arquitectura efímera per les exposicions, eren els actes de l'exposició universal, quan era l'arribada d'una reina, i tot això, quins elements hi havia? Pues hi havia tota una sèrie de fauna, tota una sèrie d'elements que eren mitològics, posats d'una manera molt especial. Aleshores, jo sempre havia pensat que havia d'haver alguna altra cosa, i sempre, i us dic de veritat, em fixava en un punt, perquè jo creia que era aquell, que és la decoració de la part de la llotja, que li diuen a la part superior, recordeu que hi ha com tres arcades, doncs aquella llotja, que està tota aquella part. I jo, bé, per això jo no ho deia, perquè pensava, i sempre m'ha sorprès que d'allà no se n'ha fet mai res, ni se'n parla. És una cosa que ni es diu, hi ha una llotja, hi ha no sé què, que està... Però jo pensava, no s'ho han mirat bé. Jo sí que m'ho mirava bé, però no volia dir res, perquè pensava, bueno, ja ho faran. I pensava, i si algú ho fa, doncs mira, si ho fa, ho troba, doncs millor. Però jo ho estava tal. I finalment, bé, jo vaig anar buscant tots els elements que hi havia allà, si es trobaven amb altres elements que havia fet el Clarasó, i la meva sort, que sempre allò que busques al cap d'uns anys d'haver-me matat buscant això, un dia trobo una noteta en l'arxiu Clarasó, però això no fa anys, fa molt poc, i en trobo una cosa que no havia ni mirat, no havia vist, i en trobo una cosa que deia Cau Ferrat, decoració, idea de les, no deia llotja, deia... ara no em recordo, però les voltes del cau. Llavors, mira, va ser un dia superfeliç per mi, ja ho tenia tot fet i ja va anar perfecte de poder-ho fer. És a dir, que tenim una obra de Clarasó importantíssima i vull que avui, quan hi anem, mirem aquesta importància. Jo l'he portada aquí, he fet unes fotografies, me les ha fet un amic meu, amic i parent meu, que li agraeixo des d'aquí, que les ha fet fantàstiques, perquè jo les tenia, que no tenien res a veure, han fetes per mi i sóc un desastre, i me les ha fet meravelloses, que encara tenen més força de les que jo podia tenir. Aleshores, jo somen ara passaré, ja sé que ara m'he enredat una miqueta, però jo somen vull que mireu. Que mireu la personalitat d'aquest personatge en poc, però que us capti i que us dongui aquesta seguretat, aquesta força que té aquest personatge. Ell neix a Sant Feliu del Racó, aquest és el nen, fixeu, és un fo, aquí amb aquestes fotografies de taller, neix a Sant Feliu del Racó, l'any 57, i ell què estudiarà? Farà al matí, viu els seus pares, no és que fossin una família benestant, sinó un fill d'obrers, el seu pare era majordom d'una fàbrica, passa els primers anys molt malament perquè tanca la fàbrica, finalment després tornarà a trobar feina i la cosa anirà bé, passa a viure a Barcelona, i ell, Clarasó, el que farà és anar a dos punts que seran fonamentals per a la seva obra. Un que és el taller de Joan Roig i Soler, i l'altre és Llotja. Llotja que hi va del 71 al 79. Això és un escrit que ell diu, els vespres sempre anava a Llotja. Esclar, els vespres sempre anava a Llotja, perquè l'altre treballava al taller de Joan Roig i Soler. I aquí, allà, en aquest punt, seran dos elements que seran fonamentals. Aquest és ell jove, seran fonamentals per aquest jove. És el conèixer Joan Roig i Soler i el conèixer els Vallmitjana a Llotja. I el Roig i Soler al taller on estava. Ell entra com a petit, diríem, per escombrar, per no fer res, per mirar, per portar quatre coses, i al cap d'un temps ja se li diu que faci figura. O sigui, que faci figura vol dir que li deixa modelar, un primer modelat que després l'acabava, els que en sabien, l'acabava el Roig i Soler, no? Però primer no fa res, devia escombrar, devia agafar el guix, devia preparar-lo, etc. I els Vallmitjana, què és el que fa? O sigui, és fonamental. Vallmitjana i Roig i Soler són dos personalitats fonamentals a l'art català. Els Vallmitjana, perquè ells volen trencar amb el, ho explicaré molt curt, però entendreu, volen trencar amb tot és l'academicisme, llavors per trencar amb l'academicisme van a buscar el Renaixement italià, i a partir del Renaixement italià intenten canviar aquella obra que més aviat somniadora, aquella més que mitològica, i buscar més la realitat. I a l'any 73, un Vallmitjana, Venanci Vallmitjana, va a París, guanya un premi a París,
I a partir d'aquella anada a París, guanyo un premi del Figaro, del diari Figaro, i a partir d'aquell punt d'anar a París, veu que és moda tot el que són aquelles petites, les culturetes de col·lecció. Culturetes de col·lecció que eren, ja representaven un historiador, representaven un torero, representaven un àrab, tot que pogués agradar a la gent. Llavors ell veu, Venècia Vell Mitjana, veu que aquí té un punt de sortida per la seva obra i comença a portar tot el que he vist a França, que és el que nosaltres tindrem, en tots els altres escultors faran el mateix. I ells seran, i els que buscaran? Pues per fer aquestes coses que agradeix, aquest és Roig i Soler, són del Roig i Soler, que Roig i Soler també segueix aquesta pauta, i fa, per exemple, aquí un català, una nena cosint, aquí, amb aquesta de la Boremus, de l'any 82, aquesta nena cosint, o bé la dama del paraigües, que és la més, diríem, més classicista, o és un classicista, un classicisme realista, diríem, perquè, és que esclar, jo me n'aniria ara més lluny, penseu que Roig i Soler va tenir de mestre a Campeny, a Damià Campeny, i esclar, això encara li agafa, li té encara unes referències que són classicistes, no? I classicistes romàntics, no? Classicistes romàntics, sí, fixeu-vos aquesta finor, aquesta cosa, en té molts d'aquests que són encara amb aquest vessant, però bé, això seria ara ja anar més enllà. Però mireu, ell llavors què fa? Per exemple, aquest personatge, aquest nen d'aquí, perquè pugueu veure, és de Roig i Soler. Doncs bé, aquest nen és de Roig i Soler, i el que fa ell és aquest nen que és un cupid, és un amoret, un amoret. Però fixeu-vos la diferència ja. Mireu el que fa Roig i Soler. Fa un nen, us he dit, encara té una mica de cosa classicista, aquest nen que està mirant i que tira. En canvi, ell, mireu el que fa, un nen rient, que se riu perquè tira a veure qui li fa mal. O sigui que ja en aquest moment, tot i agafant un tema del Roig i Soler, ja canvia i fa la seva pròpia obra. Que us posava, que és un tema que ve ja d'antic, del neoclassicisme, però esclar, aquí ja es fa d'una manera real i aquest nen ja sí que és un amoret, però és un amoret que riu, que està content, és més aviat un nen que això serà, això és el que teniu que entendre. També veureu que fa aquestes figures, una de les primeres que fa, que què és el que fa ell? Coses per vendre ràpides, perquè necessita diners, necessita donar a la família, doncs què és el que fa? Fa aquest, per exemple, aquest himeneu es troba molt, i és una cosa molt curiosa, perquè són les dues flames que s'ajunten, es regalava quan es casaven. L'himeneu era el déu del matrimoni i es feien aquests regals, veieu? Aquest nen que posava les dues flames que mostrava la unió. Doncs això era de les coses que en aquell moment agradava. Fixeu-vos, aquest és un nen també rialler, nen capat, diferència d'aquests himeneus, no? Ja que està a l'altre costat amb aquest interès classicista. Ara, mireu, a partir d'aquí, ell veu, coneix a través de totes les publicacions que anaven arribant, veu Carpó. Carpó és fonamental, Carpó és un escultor francès, fonamental per tot el que és l'escultura catalana i europea, no? Doncs fixeu, aquest de Carpó, que és el perquè tingueu idees, el que fa la decoració escultòrica de l'Art del Triomf de París, no? Doncs fixeu-vos aquí què és el que fa. Aquest somriure, que ells busquen el realisme, busquen ser, apropar-se, què més no que fer una figura rient. Doncs fa el que fa Carpó, després fixeu-vos, que ho passa, ho agafarà Clarasó i fa aquest nen, que és un tema característic, que és un nen, si fixeu-vos, es diu la mitra de Nadal, perquè es veu que era costum que quan s'acabaven les neules el dia de Nadal es preparava la bossa i es feia una mitra. Fixeu-vos que té com una mitra, veieu? I aquest nen està content, és la mitra de Nadal. Però jo el que vull que veieu, és a dir, un tema popular, un tema lligat a les costums d'aquest moment i buscar aquest realisme que estem, és a dir, que en aquest moment realisme ja allunyat de tot aquest interès anterior més neu. Aquest us poso perquè veieu que altres també ho fan, aquest és Berga, un Berga de Besa, pues que hi ha una altra nena, una altra d'aquestes nenes que també fa el mateix, riallera, i aquí us n'he posat una que és deixeble del Carpó, o sigui que també hi ha una altra generació, Carrier Vallès,
i fa el mateix, aquestes nenes, és el característic d'aquest moment, perquè això vull que veieu, fixeu els cabells ben treballats, el rostre, l'expressió, la modulació, que es vegi tot exactament, exacte, que es vegi el coll, tot exacte, exactament igual de la realitat, perquè això és el que anirem veient al canvi. Aquestes segueixen sent aquest tipus, llavors ell diu, què puc fer jo perquè se m'acaben els temes? Doncs pues faré la gent treballant, diferents oficis o treballs. I qui fa? La castanyera. Fixeu-vos, què és el que li interessa aquí? Un altre cop, el detall, aquests elements de la palla, dels sacs, el gest que ella fa, fixeu-vos que quan tu vas a comprar castanyes et tapen en seguida perquè no refredi, està fent això, o sigui, tot un màxim, o sigui, donar el màxim i buscar tots els detalls, que és de l'any 81, dels Cimeres, té un èxit, agrada, sí? Aquí està, busca. Després, o bé, aquesta altra noia, que també és una altra feina, està en feina de camp, que està aquí buscant, busca tots els detalls, o bé, per exemple, la planxadora, és a dir, que busca el vestit, ella orgullosa, no? Que ha planxat, com neta, polida, tal com és una planxadora, i aquí agafant tot. I aquí us he posat un altre exemple d'un altre escultor del moment, que feia en el moment, a Montserrat Portella, que en aquest cas fa una noia que va rentar, que va sumament feliç, que sembla que vagi al ball, però no, va rentar amb tots els estris que porta, i perquè veieu que era una cosa molt semblant de tot el fer en un mateix. O bé aquest altre tema, que és la siesta, la migdiada, no? Que és una monada amb aquest gatet aquí, aquest capellà que dorm, o sigui, com busca una actitud que no es deixa res, aquella boca de vell sense dents, fixeu-vos com es posa, tots els mínims detalls que pot agafar, i amb aquest gatet que ens mira, que és una delícia, que està aquí posat als peus, no? O bé, aquest és un retrat de Rossinyol, una obra de Rossinyol, en el qual ell està treballant amb una figura. I aquí al voltant és el Cau Ferrat, el primer Cau Ferrat, és una dels interiors del Cau Ferrat, i hi ha un retrat. I aquí hi ha aquesta figura d'aquí, està retratant-lo fent aquesta figura, que és aquesta. Veieu aquesta que veies aquí, que és aquesta, que és un altre dels temes, aquesta noia que va buscar a través de les dues. Però sobretot, fixeu-vos que és tot el detall exacte que la realitat, les expressions, la tal, que són igual. O bé, també, com en aquests moments, què fan? No volen el realisme, doncs trencaran amb la cosa tradicional, ja diríem, més acadèmica. I què fa aquest? Doncs aquest és un Baco moderno, que és aquest home a sobre d'aquesta bota, no? I llavors què fa? El que feien els clàssics, aquest el Gaetano Gandolfi, però 50.000 que podeu veure, que buscaven, com enaltien el Baco, aquest és el nen Baco, que és un tema molt, molt clar en tota la que és la pintura barroca, i aquí està, ha fet un Baco modern, no? O aquest altre, és dir, aquest Baco, que en comptes d'anar amb aquesta, aquest animal característic a ell, bonic, doncs el posa sobre un ase, no? És a dir, que són uns temes que disfruta, però fixeu-vos que busca el realisme d'aquest cos, veieu aquest realisme d'aquest cos, gens idealitzat, contràriament a tota idealització que podia tenir un Bacus, és a dir, que podria tenir un Bacus, aquesta panxa, és clar, l'altre és un Bacus, que és classicista, però ell totalment va totalment trencant. Ell, un parvell, és tot, però val la pena que us hi fixeu. O bé, també, quan es fa, agafa aquest vessant, que és tot el que és el món àrab, diríem, i fa aquest tipus exòtic, i és aquí, per exemple, és ell, aquest és ell, aquí es fa un autorretrat, que és una mica maldestre, no maldestre, que està molt ben fet, perquè és magnífic, però en canvi jo crec que la boca, mireu la boca, que la té exacta, el llavi és exacte, el bigoti, sí, però clar, li falta potser una mica que s'assembli més al que estava buscant, que era aquesta fotografia, m'enteneu? Fa un viatge a París, i ara fixeu-vos tot això que us he explicat, fixeu-vos, fa un viatge a París i mireu què fa després al tornar. Recordeu que us he dit, fixeu-vos en com són el cos d'aquesta gent, com estan buscats. Fixeu-vos que torna de París i veu el que es fa a París i mireu què fa. Fa aquesta noia, aquesta és una delícia, ja no hi ha aquella pell tota rugosa, tota tal, tota buscant aquest realisme, sinó que busca la impressió, aquesta impressió d'un sentiment,
Ser una noia vella, bonica, però l'impressió d'un sentiment. Llavors fa això, però és, penseu que això és un viatge que fa a principis de... No és una estada a París, eh? És un viatge que fa amb Rossinyol, que van a veure l'exposició del 89. L'exposició, ell volia sortir, Rossinyol estava casat i volia sortir constantment i feia molts d'aquests viatges, sortit, i ell diu, vaig a París. I això és una carta, eh? No és que m'invent. Vinc, vine a tu. I marxa amb ell a París i estan 15 dies. I 15 dies fa que el tornar deixi de banda tot allò que hem vist i faci això. No sé si podeu, recordeu com eren aquelles noies i mireu aquesta que més que expressar un exterior, aquí què fa és un element, un interior, un sentiment, que és el que és difícil i és el que estava de moda en aquell moment a París, que ja no hi havia això. Aquí us he posat un del carrer Bellesa, que fixeu-vos, aquest el d'aquí no és d'ell, el del costat és de carrer Bellesa, que és el que veien, van veure ells a París, i mireu aquesta figura que és d'ell, aquesta que és oració, i ara si mireu aquest de l'Henri Chapou que estava, de l'Henri Chapou que estava a París en aquell moment, aquest és les mateixes, aquesta de Padella és una altra visió, veieu que hi ha una aquesta és de Bartolini, o sigui, fixeu-vos que és una moda en aquell moment que ell la veu i se la fa seva. Però no té res que veure, fixeu-vos aquí, aquelles noies anteriors el que feien era mirar-nos a nosaltres, provocar-nos d'alguna manera que tinguéssim la seva atenció. En canvi, aquestes, les mirades cap a baix. Per què? Perquè és el que pot és expressar aquest sentiment que es busca. Aquesta, allà posava, però és igual, aquest era un dibuix que estava a la col·lecció Clarassó i aquí posava la figura per... I semblava que posés oració, però no puc assegurar-ho. L'he posat aquí perquè, si més no, estarà bé. El 90 marxa a París, anirem rapidet, marxa a París, va al taller de Chapou, que és aquell que us he dit de la figura asseguda, i aquí farà dos tipus de composicions. Unes, perquè esclar, allà també es tenia que mantenir, i feia unes figuretes que estaven de moda en aquell moment, que es venien molt. Que per dir-ho d'alguna manera li deien a Lo Graven, que era un escultor d'aquell moment que es guanyava la vida fent aquestes figuretes que agradaven a la gent, com aquestes noietes, i ella fa aquesta noia, són figuretes que les fa. Però què fa? Torna a fer aquestes figures, aquesta figura que està mirant, que es queda cap a dintre, pensativa, és a dir, que amb una expressió forçàfica, que és una meravella, que aquí... Mireu el cos, aquí ja no busca ni abrics, ni busca jaquetes, ni busca vestit, sinó que en té prou amb el cap que doni aquest sentiment. L'únic que vol és això. Ja, tot això, i el que es diu Pare Nostre. Sí, en un primer moment, en un moment aquell, primer, Pare Nostre hagués posat una noia resant, tota ella, aquí no, solament el sentiment, que és tenir la carresa, i l'únic que posa és el escapulari per marcar-nos que és una idea religiosa. Això és una... Se n'enreien molt perquè aquí, per exemple, la revista, no sé què és, no sé quina era, em recordo, és igual, però diu, este es el Padre Nuestro, que és aquesta que hem vist, diu, pues esta de aquí, que és aquesta, d'aquí que us la poso, i aquesta descotada ponen la salve, perquè esta deve ser la salve, no se n'enreien, si una el Pare Nostre i l'altra descocada aquí al costat, diu, i bé, és aquest altre tipus, que és una, ell li diu Pierret, és una Pierret, amb aquest volant, però fixeu-vos que aquí el mínim hi ha, o sigui que en aquest moment hi ha, canvia totalment la manera de fer. Canvia la manera de fer. Això no vol dir que no agafi algunes vegades algunes coses, que ja veureu, però agafa aquesta idea ja del sentiment, com aquest personatge, que són les últimes fulles, que està aquí assegut en un banc, les últimes fulles. Però és curiós, perquè aquest és les últimes fulles, i Atxé, que és la del costat, un escultor boníssim també que es diu Atxé, fa les últimes fulles, i aquí és una noia jove, que acaba, que no és pas per la bellesa, ha acabat un estiu, començar l'hivern, està tan tranquil·la, però també són les últimes fulles, però aquest ja és una idea molt més íntima, les últimes fulles de la vida, no? I també fa, mireu aquesta, ja més no pot ser, és a dir, què és? Això és seda i posant tots aquests bronzos al costat. Això, no hi ha res més, aquest caminant amb el gosset, i solament fet això, això és influència de la pintura japonesa, d'aquests moments tant de les estampes japoneses. Això, tant Rossinyol com Casas estaran, jo vaig fer una exposició a Palma de Mallorca, que era la influència de Rossinyol, de l'estampa japonesa en Rossinyol, per exemple. No? Casas també té alguna, bueno, té algunes altres coses, bueno, però no tant, com Rossinyol ni molt menys.
però tan clarassó, clarassó en aquest moment fa això, fa quina sobrietat, no, té, no hi ha res més, i tenen un èxit a Barcelona, les cròniques veuen una modernitat, veuen una clarassó, amb aquestes obres eren seda, i sobre seda això, no? Una està al Cauferrat, que és la que veurem després. I aquí és aquesta, tot aquest grup d'obres que es posen a la sala Parés. I també volia dir-vos que aquí n'hi ha una noia que està aquí, una retratada, que era una ballarina molt coneguda de París, del ballet de París, de l'Òpera de París, i és una d'aquestes, eren tres germanes, que totes tres eren ballarines, i que Degas ja les havia pintat ja en el seu moment anterior, quan eren més nenes, no? I això, si més no, més m'agrada, no? O bé, seguia aquest tema de fer, segueix aquest tema de fer figures de treballs o bé de feines, com és aquesta, que és una peixatera, però aquí fixeu-vos, aquesta sembla que sigui el cap d'aquesta, però no, aquesta és una de Camille Claudel, l'alumna de Rodin. O sigui que aquí ja veu, quan fa això, ja veu Rodin, sap què és Rodin, i aquí aquest tipus ja és una altra cosa en bronze, un altre treball en bronze. També veureu que fa aquest tipus de composicions, aquí seria anar parlant tot, però veieu aquest tema que torna a anar una mica, direu aquí, torna a anar una mica cap enrere, en quant dic sí, torna a anar una mica cap enrere, perquè és un tema que era una temàtica social, una idea social, la força del dèbil, o sigui, aquesta noia, nena, dèbil, que va agafant l'altre, encara és més dèbil que ell, no? I és un tema que s'agafa, aquesta és la llotja que he explicat abans, anteriorment, i que es veurà allà. Pues fa tota una sèrie de nens buscant aquest efecte, aquest és el, si no recordo malament, aquest és el Noel Clarassó, l'escultor, que serà, l'escultor, perdó, l'escriptor Noel Clarassó quan era petit, té els seus nens i el que fa és ajuntar sentiment i realisme, les dues coses. No fallarà, a partir d'aquest coneixement de realisme i sentiment, tota la vida veureu que fa igual, uneix les dues coses magníficament. Aquest és el nen, fixeu-vos la por que té el nen aquí, que li acaben de tirar una pedrada, però bé, està trist, però també sent una mica culpable, em fa l'efecte perquè li ha tirat abans, no? Deu ser perquè mira, diu que no en renyen encara amb mi, no? Mireu que és bonica aquesta. Clar, quan veus això, són obres d'una gran bellesa, no? O bé, aquests altres, del nen amb un avi, del nen amb una mare, la deu de la mare, no? Que també són entranyables, realistes sí, però amb un sentiment potent, no? També en aquestes, que se m'ha saltat aquí, que ja la veurem després, bueno, fa una sèrie de, i aquí també ho passaré, per ara ja que teniu la idea del que us he dit, ara mireu com amb els grans panteons, que fa Clarassó, el Montjuïc, el primer que fa, els dos primers que fa, gràcies a qui els fa? Gràcies a Rossinyol. Rossinyol li encarrega el de la família de la seva dona, que és la família Denís, que és aquest que veieu aquí, el de la família Denís, amb aquest àngel de l'oració, aquest àngel que mira cap al cel, esperant que Déu li doni el que ha de fer, està orant, i després fa aquest altre, que és el que fa per la família Rossinyol. I a mi molts cops algú diu que aquí està enterrat Clarassó, en aquest segon, perquè posa família Rossinyol aquí, no? I no, Rossinyol està enterrat al Panteó de Nice. O sigui, si alguna vegada veieu que algú li diu està amb aquest, no, li indiqueu que aquest estan els altres germans o altres famílies, però no està mateix, però sí que el fa l'encarrega Rossinyol. L'encarrega Rossinyol, aquest per la família Rossinyol, l'altre per la família Denís. Aquest és un àngel molt bonic, en el qual està escrivint la paraula eternitat. És a dir, aquest és un àngel inert, diríem, amb els braços està esperant, i l'altre està esperant que li donguin, i l'altre està ja amb les ales obertes, o sigui, ara escriu eternitat, i està escrivint el llibre de la vida. El llibre de la vida, allò és una roca, però no, sempre que veieu un àngel escrivint, és el llibre de la vida, el llibre de la vida que parla allà on es posen tots aquells que aniran, els noms de tots aquells que aniran al cel, no? I estan posant, i ell va escrivint, quan mora un, escriu el llibre de la vida, l'àngel del llibre de la vida es diu.
I aquest seria el de, aquest que és molt bonic també. I fixeu-vos, mireu aquest que ja són uns anys i us he assenyalat aquest altre, veus? És que no repetiré més, però fixeu-vos la diferència. Aquest estaria amb els primers exemples que us he posat, de més buscant el detallisme, i aquest ja és una altra idea, és a dir, mireu ja aquesta suavitat del rostre, aquest esperit, aquesta cosa més sentimental, etc. Fa molts, que jo en passaré alguns perquè no puc ara anar dient més. Veus aquest altre que també és molt interessant, aquest està dalt d'una, el Panteó Martí. Sempre que veieu que porta aquí la creu, és el símbol de passa el món, que creus que ha arribat la resurrecció, la resurrecció que creus en la vida eterna, no? Redenció, perdó, és el símbol de la redenció i porta aquí, i a l'altra mà que s'ha perdut, malauradament, portava la trompeta. O sigui, veieu aquest? Porta aquí el símbol de la redenció i la trompeta, aquí. Però la trompeta no hi és i, esclar, que està mirant al cel. Què mira? Que Déu li dongui ja el punt per cridar tota la... tot obrir, ja diríem, la resurrecció dels morts, no? I aquí falta, malauradament falta això, però ella està mirant al cel. I mireu també aquí com es preocupa dels vestits, ja són aquells vestits que es busca que hi hagi un cos sota, veieu que hi ha tot un cos aquí que es veu, que marca, no hi ha aquella duresa d'un primer moment. I això són les grans dimensions, etc. Pues hi ha tots aquests altres que són, ja són més especials, que no ho dedicarem tant, però són un tipus de ell va buscant solucions diverses. És una gran estela immensa, amb el crismon aquí posat, i al davant aquest àngel, tots ressuscitarem, no? Amb l'Espí d'en ressuscitarem. I fixeu-vos, vaig de pressa amb aquest, però mireu aquest. Aquest guanya la medalla d'or. La medalla d'or, tot això és el que vull que quedi clar per donar el reconeixement a Clarasó. La medalla d'or de l'exposició de París, del 1900. Això és importantíssim, n'hi ha cap més. Ara mireu aquest com fa el Memento Homo, aquest Memento Homo que és un foser que està a punt de picar per fer la fossa, uns terramorts que es diu aquí, i era un tema que Boucher l'havia fet, però mireu, aquest és el moment àlgid, del moment àlgid, encara no ha parat de fer, no és com Boucher que està ja fent, no, aquest és el moment anterior a que clavi una persona d'una bellesa. El mal és que, com són savis, tothom és savi, aquí ell, tot això era herbes, perquè és clar, estava fent la fossa i estava en un espai ple d'herbes. En canvi, després, quan es va reparar aquest monument, doncs mira, es va fer tot, es va tapar les herbes, i ara aquest està picant a terra. Això d'aquí darrere, aquí hi havia herbes, que, o del recolze, que evidentment necessita una cosa, un element per reforçar-lo, doncs aquí abans hi havia herbes i no es veia, però ara es veu perfectament, o sigui que no en tenen ni idea, i fan el que volen, i ja està. I aquest àngel, que quan estàs aquí et dona una sensació, això potser en Juanjo ho sap, però ja aquí estàs mirant això, hi ha com un àngel aquí al costat d'un altre monument que et mira, i sempre que et miri és una bestia. És que bueno, jo vaig encara una mica de respecte quan estic al cementiri, i aquí veieu que hi ha un àngel que mira, que no té res que veure amb ell, no? Però sembla que t'espí. Aquest és el mateix, i fixeu-vos que el mateix el fa per a Saragossa, i mireu, Saragossa han estat més intel·ligents i ho han deixat així. Falta els arbres, perquè ja n'he vist fotos antigues, no l'he portat, però aquí hi ha tot d'arbres, hi havia tot de coses, i llavors està posat a terra, que és normal que no posar-li aquí, és que no sé, jo no... Com, bueno, què diguem, si aquí ens trenquen hasta les voreres i les canvien per noves. Bé, el Panteó segueix, el Panteó Gómez Arroyo, que aquest és aquest cas, que és interessant, perquè en aquest cas és dels pocs casos, com si en Vallmitjana sí, en el cas d'ell no. En el cas d'ell hi ha poques vegades que mira el Renaixement, i aquest, fixeu-vos, que agafa el contraposto de Miquel Àngel. Agafa el contraposto de Miquel Àngel, com són aquestes les Sibiles, etc. O trobem altres exemples. I ja, finalment, farà totes aquestes obres que ja sí que ja situen ja amb el modernisme d'alguna manera. I fixeu-vos com juga amb aquests vestits, com juga amb els plecs, com juga que hi hagi un cos viu, i aquests són el dolor, la representació del dolor. O sigui que aquí el sentiment domina, i fixeu-vos que en les anteriors dominava el vestit i tot, amb aquesta és tant la força del sentiment que domina el sentiment per sobre de tot o altre.
o bé aquest altre, el Panteó Serrat, fixeu-vos, aquesta dona que plor, està aquí demanant dolor, meravellós, és enorme, són grans dimensions, però també com, fixeu-vos que és interessant, quan mireu una obra sempre heu de mirar els plecs on van a parar, i aquí els plecs on van a parar, a la mà, on ell està resant, sempre, i heu de mirar cap on mira, evidentment, els ulls, cap al cel, i què fa? Resar cap al cel i els plecs a la mà, cap a la mà, perquè et fixis que el que està orant i que demana pels difunts, no? I davant. Però sempre, mirar els plecs on van. Els plecs et dirigeixen cap on vol el... I després aquests ja, sí que ja ho veureu, la rosa ja, que són aquests els modernistes per excel·lència, que tots ja són estrets, amb la, fixeu-vos que fins aquí la base és àmplia, i en canvi aquí la base és petita. Per quina idea? Amb aquesta idea d'ascendir, ascendir. I aquestes són aquests exemples d'aquesta ascensió que volen aquests personatges, aquesta ascensió, aquest es veu més, inclús està, si us fixeu, sembla que arribi i vagi a volar, és a dir, segons on te'l mires, i aquí ja seria, per això doncs aquestes ja són, com es va evolucionant amb aquest, del primer moment que heu vist, amb aquesta altra, però és que és aquest, també fixeu-vos com busca un cos viu, com busca el moviment a través del vestit, com busca que vagi cap a, veus, que és, no és una línia recta, veieu, que busca cap aquí, els ulls també tancats, mig tancats, que està, és l'ànima que està a punt de volar ja cap al cel. I aquesta és una altra, que aquesta ja és, es diu exactament així, ascendiendo, es diu en castellà, ascendiendo a los cielos, no? Que passa aquí, aquesta ja està, l'ànima està, i aquí fixeu-vos que aquest treball dels plecs també els fa, això és una, és molt, això és una manera de fer, us recomano, si mai aneu a Nàpols, que aneu a l'església de Sant Sever, que és una meravella, és meravellós, aquesta és l'església de Sant Sever, que ha aquests plecs, veus com jugaven els artistes amb aquests plecs en el segle XVIII, a treballar a través d'uns plecs que topa el cos i que agafa la figura, i ell fa el mateix. És a dir, que què volen? Quan fan això un artista, és un repte, i això ho fan perquè es senten segurs. Diu, ara vaig a fer això que és difícil i ho faig. I quan una persona, com veieu, que fa això, aquesta és molt lleig perquè l'ha posat per aquí, però és horrorós per demostrar-vos quan ho fan malament, que aquí sembla que surtin mocs pel nas, i en canvi fixeu-vos quan dona aquesta suavitat. Vull dir, us ho he posat perquè veieu la diferència entre uns als altres, i molts ho intenten i no ho saben ni molt menys fer-ho. Mireu, veieu aquesta, com aquí és una cosa suau, en canvi els altres una cosa que pesa, costa moltíssim de fer, i aquest és un altre, despertant a la llum. Despertant el llum també, fixeu-vos que havíem vist amplades, ara petit, intenta ascendir. I aquí el cos també, que es vegi aquest cos i ella, que fixeu-vos, ascendint a la llum, despertant, o ascendint a la llum o despertant a la llum, com li vol dir, ella no hi veu i ara ja es treu i ja està a la llum de l'eternitat. O sigui que són unes peces extraordinàries i que a partir d'aquí el que vull és que digueu, oh, senyor Casas, i Clarassó, o Clarassó, Rossinyol i Casas. Jo li vaig posar el primer, per ja no tornar-li a posar l'últim. Clarassó, Casas i Rossinyol, perquè ha passat com un apèndix del Rossinyol i el Casas, i com podeu veure, és un grandíssim escultor, un grandíssim escultor. I mireu aquesta cara, aquesta figura que marxa cap a l'estat. I ara jo, les altres, seguiríem amb aquestes, i passarem molt de pressa, que solament hi acabarem aquí perquè veieu aquesta evolució, que és aquesta figura nua. Ell fa l'Eva, 1904, i després qui farà l'altra que és tan coneguda? El Desconsol de Llimona, que val a dir, per Llimona eren amics, ells dos eren amics, no hi ha cap problema, 1904, l'altre 1907, però el Llimona sembla ser que havia fet una figura en guix, i llavors no l'havia presentat, però és igual, no hi ha cap problema. Aquesta és l'Eva i l'altra també és un desconsol. Tots dos són un desconsol, no? Aquesta... Però fixeu-vos, no són ells sols. Mireu tot el que fan, aquesta, de l'any 98, i mireu que és el mateix que això. És tot un món. Aquest és el desconsol de Llimona. Aquest era el desconsol de Llimona. I mireu, el desconsol de Llimona, d'on surt el desconsol de Llimona? Surt d'una obra de Dixier que havia sortit l'any 99, en el Saló de París. És la mateixa posició de les mans, la posició dels peus, una està més estirada, la cama és igual, l'altra és igual, això és la mateixa posició, evidentment una més entre agafada, més al cap, que és una
no és pas buscar el desconsol i té que posar-la. És un tema que també havien fet els medievals, és un tema que també havia fet els medievals, però Clarasó què fa? El mateix. Jo vaig trobar allò i passo full, perquè penseu que per trobar tot això no hi ha biografia. Jo pensava que a França hi havia molta biografia d'escultors d'aquests, jo no es troba res, tampoc, és un desastre tot, i el que vaig tenir que fer és comprar molts catàlegs de les exposicions de París, de tot arreu, perquè si no, no sabia què es feia en aquells moments. I llavors per això vaig trobar això, i mireu la peça, hi havia al darrere de la de Dixier, i aquesta de Chantron. Mireu què és, això és Clarasó, i aquesta de Chantron. Veieu que és el mateix? Clar, llavors dius, però què és estrany això, no? Això també és una que s'ha portat la mateixa, que està al cementiri d'aquí, d'Itàlia, el primer que trobes, ajudeu-me, Gènova, està Gènova. I bé, això seria que veiéssiu aquesta evolució. Després seguiríem trobant, això ja no passaré més, penseu que tot és el mateix, fa moltes religioses, que ja sé que és que si no ja estic passant-me, això també trobes un, llavors fa molta gràcia, tu veus que fa aquesta escultura, llavors te'n vas a Sant Cugat fent de canguro dels nets i passes a dintre de l'església i veus aquesta escultura i dius, hombre, si aquesta escultura és Clarasó, per què he vist això? O sigui que a la vida et porten, no saps les coses, però vas trobant perquè vas estudiant les obres, saps com s'ha de fer i és interessant. Per exemple, aquest Crist és el mateix que aquest, i és bonic anar veient. També té el típic, una característica amb les seves immaculades, però tot això, un altre dia que tinguem més temps, aquesta també ho voldria passar perquè és un germà d'en Ramon Planes, que fa un retrat del germà d'en Ramon Planes, el meu estimat Ramon Planes i de la meva família, quasi bé família, perquè si no, l'íntim amic del meu avi, Pepet, i aquest és el germà d'ell, que el fa el Clarasó, i fa il·lusió també d'alguna manera presentar-lo aquí amb una hora en els Planes, que s'ho mereixen tot. I fa un monument a Palma de Mallorca, i quan em pregunteu què és el que més m'ha fet il·lusió trobar, doncs bé, primer poder dir a Casada la Selva que una casa que va fer l'any 1897 i que han estat 130 anys no sabent de qui eren aquestes escultures, i que les escultures són de Clarasó. I això per mi ha estat molt important, que entrinxeria, que pogués dir que l'obra és de Clarasó, i per mi ha estat un privilegi poder-los dir, no sé si els he fet cas, perquè no m'han dit res, però potser sí que els he fet, si els he agradat o no els he agradat, no ho sé, però que suposo que des d'ara estan dintre del modernisme, però no sabien de qui era, i aquí estan. Veieu aquests tipus d'animals, que després ho veurem aquí. I ja per acabar, mireu quin Sant Jordi més bonic, que tenen amb aquesta casa de la Trinxeria, de Can Trinxeria, i que ara podem dir que aquest que tant agradava i que no sabien ni què era des de feia 127 anys, doncs mira, ara podem dir que és de Clarasó i és una meravella. Mireu quina meravella. I l'altra cosa que m'ha fet il·lusió, evidentment, és el trobar el del Cau Ferrat. Totes aquests animalons, tota aquesta decoració meravellosa, que jo la trobava esplèndida. És que deia, això no és qualsevol decoració, és una decoració esplèndida. I no feia, ningú feia cas. I era d'una... No es veia que allà hi havia algú, hi havia alguna cosa. Jo pensava, té que ser el bobó. I hi ha aquests, veus aquests personatges? Tots aquests, hi ha personatges que treuen el cap per aquí. Aquest personatge que surt per unes potes, una serp que li va passant, que són delicioses. I aquí hi ha com una mena de gall estrany, que també té, i és una meravella, estan fetes meravellosament bé. Aquest és un mico, amb unes coses són com a cacauets, o sé què, aquest és un altre, és que és una granota. I després, aquestes que jo ara les vull veure una altra vegada, perquè un dia posarem l'escala, i no sé, perquè hi ha les creus de volta, mira aquesta també, que és bonica, que és el que veurem, i aquest que vull veure, perquè no sé en qui fa, veus que és un bisbe, que està posant coronant amb algú, però amb aquest algú té com uns peus d'animal i té com un cap d'animal. I m'agradaria saber si està coronant un animal o no, perquè seria una cosa molt surrealista, no? I aquí, aquest mico, també que hem vist abans, i amb això, sento ben tant de pressa, però... I aquí això és el que m'agrada més. Fixeu-vos aquest personatge, que també va tenir la sort que el meu amic també la va fer, sense jo demanar-li, perquè la tenia, però no la vaig fer. Fixeu-vos aquest personatge. Aquest personatge, fixeu-vos, ho recorda amb alguna cosa. Doncs aquest personatge, que està en una d'aquestes sanefes, jo crec que és una... aquest personatge jo crec que és Xicarrons, en Pau Xicarrons. Pau Xicarrons és aquest.
Veieu que és igual. Per què l'ha posat allà? Direu, per què l'ha posat allà? Perquè Rossinyol li volia comprar la casa. Li volia, i ell no li va voler vendre mai. I aquest, com un càstig, el va posar, suposo que era això, ho sabia tot això, i el va col·locar aquí dalt. És a dir, aquest era el Pau Xicarrons, que està aquí, veu les orelles, sí, vaja, és que seria molt de casualitat, és pintat per Rossinyol també, la boca és igual, els nassos també, els forats dels nassos és igual, vull dir que és una cosa divertida i amb això doncs, em voldria quedar. I sobretot acabar dient que aquest personatge, mireu-se'l com un gran escultor, com un escultor dels primers d'aquí i que molt bé que es parli l'amic de Rossinyol, però clar, això també va ser Rossinyol també és l'amic de Clarassó i això té que quedar clar. I era l'únic que es volia explicar aquí. Ho sento que ho faig tan de pressa, però la idea era sintetitzar-ho i poder anar a explicar-vos el que vulgueu del cap. Va? Però ja està. Gràcies.